Comencem el Revolució Oberta amb Chantal Llavina. Hola, oients, espectadors, què tal? Comencem la Terra Revolució Oberta. Avui amb un tema que ens interessa a tots i és perquè cada vegada hi ha més podcasts, cada vegada la gent n'escolta més, hi ha més podcasts d'èxit. I per què està passant això? I també avui volem saber, oients, com es crea un podcast d'èxit. Comencem. Brico Heroes. Què passa, merdosos? Avui aprendrem a canviar un pany. El de la porta de casa meva, Peyu, avui sí, eh? Oh, que pesat que estàs avui aquest any. Avui toca! Sí, home, sí, canviarem el pany de casa teva. No et queixaràs, que aquest any t'hem arreglat la casa. Bueno, al final hem fet quatre merdetes, eh? Sí, ara sentíem un dels fenòmens mediàtics, Brico Heroes, que va néixer també en un format digital. També podem destacar programes d'aquesta casa, de Catalunya Ràdio, com Crims, El Búnquer, En Guàrdia, Ofici de Viure, també, per què no, el nostre Revolució 4.0 de Catalunya Ràdio. També tenim altres cadenes, com el Nadie Sabe Nada, a l'estat espanyol, amb Andreu Buenafuente i Berto Romero. Molts podcasts, molts videopodcasts cada vegada més, que tenen moltes visites. Per què? Els convidats. I en aquest Revolució Oberta estic molt ben acompanyada. Aquí mateix, Carles Porta. Què tal? Benvingut. Hola, Chantal. Moltíssimes gràcies. Escolta, Crims, un exemple de programa multiplataforma, perquè estàs a la ràdio, estàs a la televisió o estàs petant... Ho estàs patant molt. A veure, parlarem de l'èxit de Crims. Vull saber els ingredients del secret de l'èxit, però abans, per què cada vegada escoltem més podcasts, Carles? No ho sé, suposo que és la llibertat, no? El podcast el descarregues i te l'escoltes quan vols i et fas tu la teva programació i et permet, no sé, una fidelitat, un seguiment. Jo crec que és la llibertat. I després també, no sé, potser, però perquè nosaltres estem notant que és una qüestió molt directa entre tu i aquella persona que t'escolta, i per tant, qui l'escolta decideix fer-te part de la seva vida. Això és superxulo. Clar. La Gina Tos, periodista especialitzada en videojocs i també va ser pionera a la xarxa, la veiem al Generació Digital. La veu està guanyant molt de pes a internet, Gina? La veu ara mateix és el futur de la xarxa o el present, perquè ho hem vist fins i tot amb les noves xarxes socials que han entrat, no? Com els Spaces de Twitter o el Clubhouse. La gent vol parlar i vol escoltar també a gent com parla i explica coses. Molt bé. També ens acompanya el jefe d'aquesta casa, Saúl Gordillo, director de Catalunya Ràdio, de Mitjans Digitals de la Corporació Catalana de Mitjans, pioner també a la digitalització, que sempre s'ha apostat pel digital, i el 2017 aquesta casa va crear el MESCAT Ràdio. La ràdio pública s'ha avançat en el digital, podem dir? Vist l'èxit del consum digital i vist l'èxit del fenomen podcast, jo diria que amb tota la humilitat i modèstia del món, i per una vegada que ens podem apuntar un tant, t'ho diria que una mica sí. Que el MESCAT Ràdio va ser avançar-se això que ara ja tothom té molt per la mà i que consumeix d'una manera bastant natural. Uh-huh. Ens acompanya Xavi Xirgo, el director del Punt Avui, la premsa clàssica tradicional. Com veus el món dels podcasts? Que fa un moment que em preguntava què hi faig jo aquí, diguéssim. No? Contrapunt. El contrapunt de la premsa escrita. Jo veig com un nou mitjà de comunicació imparable, estic d'acord amb el que deia, em porta aquesta llibertat que et dona escoltar podcast tot el dia. Jo sóc un dels que no em puc parlar com a creador de podcast, però sí com a usuari, sóc dels que m'hi he enganxat i pràcticament he desconnectat una mica d'altres mitjans. I en relació al paper, home, a veure, el paper té un gran avantatge i un gran inconvenient. El gran inconvenient és que tots sabem que és un mitjà de comunicació que va en caiguda, no? La gran avantatge és que aquesta caiguda no és aquella que vaticinaven alguns experts que fa 25 anys algú em deia quan creava un digital, escolta'm, l'any que ve ja no existireu. 25 anys després continuen existint els diaris en paper, i crec que hi ha, a diferència del que hi ha a la xarxa i en el món exterior a la premsa, gaudim d'una gran fidelitat, no? I aquesta és una de les grans avantatges del nostre sector, aquesta fidelitat de molta gent que ens acompanya, que és inversament proporcional a la promiscuïtat que a vegades hi ha en els usuaris de la xarxa. Però ho visc molt bé, diguéssim, perquè molt és un bon mitjà com han vingut tots els altres que han vingut en el nostre món. Molt bé, després us preguntaré que escolteu. Tomàs Fuentes, guionista, una llarga trajectòria a la competència, al Terrat. Ara estàs amb el podcast show La Ruïna. Mm-hmm. Per què hi ha aquest gust que estem explicant avui pels videopodcasts, pels podcasts? Perquè, clar, cada vegada tenim més oferta, companys, tots, mm-hmm. i més competència. Mm-hmm. I l'audiència va cara.
Sí, en el nostre cas és com per ampliar la manera de que ens pugui mirar o escoltar la gent. No és, no, tot i que és un podcast, no pensem gaire en la imatge, però hi ha gent que prefereix veure'ns, no sé per què. I tot i que el que prima és l'àudio, doncs cada vegada és, les càmeres són més barates i hi ha molta gent que, això, que vol veure el podcast. Clar. Jo no sé si estic gaire d'acord, perquè un podcast ha de ser àudio, sobretot. Però mira, ho vam fer així i bueno... Podcast ja, el podcast àudio o el videopodcast, també, com aquest programa, que és un videopodcast, no? Perquè ens estan veient i, a més ens escolten. Joel Díaz, et veiem amb la PM, també en aquesta casa, a la Sotana, que és un, també un podcast esportiu i humorístic, no? Que us va molt bé. Què té més futur? Va, Compromís, la ràdio FM o els podcasts? Poses una situació delicada, Chantal. Jo el que crec que té futur és, és el contingut digital. La ràdio FM té el problema que és analògica i, per tant, no es pot escoltar on demand. El meu problema, bàsicament, és, i si algú dels meus contertulis em pot ajudar, és amb el tema de la definició de què és un podcast, perquè al final a mi em fa la sensació que absolutament qualsevol cosa que sigui escoltable quan tu vulguis és un podcast. Doncs ara ho definirem. Vinga. Les preguntes del Revolució Oberta. Què és un podcast, no? Quin ingredient principal de l'èxit del podcast, no? El podcast també ens dona més llibertat que un mitjà de comunicació convencional. A veure, qui em defineix podcast? Saúl Gordillo. A veure, podcast, en un sentit estricte, seria com en el món de l'àudio el que en el món d'internet o dels blogs eren els RSS, que és un sistema de subscripció, és a dir, la manera que tu tens d'estar subscrit a un contingut que t'arriben a tu i que tu l'escoltes quan et va bé. Aquí s'ha confós el podcast estricte, que seria un contingut exclusivament digital i només adreçat a qui se t'hagi subscrit, amb el consum d'àudio a la carta, i amb la emissió a posteriori i clipejada de continguts de programes de FM. I aquí hi ha una mica una confusió generalitzada que també té a veure amb el fet de que ni el propi sector de la ràdio ni la medició de les audiències digitals, i ja per suposat, si hi afegim l'EGM, la confusió és màxima, doncs no ha trobat un consens sobre què vol dir podcast i sobre qui té la patent d'acords de què és el que és podcast o qui lidera tot això. I aquí, ràdios com la nostra i creadors i talent local com el que avui ens acompanya, lluitem en un entorn global amb grans plataformes que s'estan erigint en les que volen concentrar tot el podcast. Per tant, si la confusió ja és prou complicada, perquè és una barreja de la ràdio amb internet, a nivell general, en el cas català encara hi ha un repte afegit que ho complica i ho dificulta una mica més, perquè hem hagut de dissimular amb àudio a la carta i amb coses que no són estrictament podcast el fet de que és àudio en català. Que és que aquí hi ha una mica la barreja, que o sigui, partir en el món del paper, que va passar en un moment inicial, quan apareixen els diaris digitals, no? Hi va haver mitjans en paper que simplement volcaven els continguts i deien que estaven fent un diari digital. I en el fons era una mica mentida, perquè en diari digital requereix molts altres continguts i unes actualitzacions, etc, etc. En el món del podcast, jo el que veig com a usuari és que hi ha una... que encara s'ha de separar el gra de la palla, diguem, no? Perquè hi ha ràdios que agafen i, escolta'm, tinc un programa que l'he fet a tal hora, el volco i això en dic un podcast. Per mi, com a espectador extern, per dir-ho d'una manera, no li dono el... Per mi és un àudio, això. És un programa que l'estic escoltant amb tota la llibertat, etc, etc, fora de temps, no? Però, escolta'm, hi ha podcasts que són tots un guió cinematogràfic, tot un guió audiovisual, d'àudio, vull dir, que són una meravella. I llavors, posar al mateix nivell segons quins àudios amb segons quins podcasts, a mi, com a consumidor, em fa una mica de repelús, no? I ja no parlo del que deia en Saúl de les plataformes, En aquest separar el gra de la palla, per mi hi ha el separar el gra de la palla de l'autor, de les empreses que estan naixent fent els podcasts, i després qui viu d'això. Un és el model de negoci
i si el negoci el fa l'empresa o les plataformes, perquè al final ho acabarem consumint a través de Podimo, de Spotify, del que sigui. Que després parlarem també d'aquest podcast de Felipe González, que també els polítics comencen a tenir els seus podcasts. Per cert, el 2020 es van crear 2 nous podcasts cada minut al món. Al món vol dir que estem a 17.000 a la setmana, un total de 900.000 programes de ràdio digital a tot el món, i ha crescut molt comparat al 2019. Segurament la pandèmia ha fet que molta gent es vulgui crear un podcast, i també el podcast en parlarem, crear marca personal. Però hi ha podcasts, com deia Carles Porta, amb més prestigi, més treballats, com el teu, com d'altres d'aquesta casa. Diferenciem el podcast i digue'm els ingredients. Va, per què funciona un podcast, Carles, el teu? Perquè jo crec... A veure, això hauria de dir la gent que s'ho escolta, o gent que en sap molt, com el Saúl Gordillo. Però jo crec que bàsicament és perquè són bones històries. O sigui, davant de tanta oferta, no sé, almenys el retorn que nosaltres rebem dels nostres oients, no? És que són bones històries, hi ha tensió, toquem emocions, toquem sentiments, fem que la gent estigui clavada escoltant. Això l'estimat Xavi Xirgo m'ho ha dit més d'una vegada, no? Allò, i no hi ha res que em faci més il·lusió a mi que sentir algú que diu: no he pogut entrar al pàrquing fins que no s'ha acabat el capítol. O, bueno, i aquestes coses són, no sé, atrapar a la gent, no? La companyia, i que hi hagi intensitat i passió, i que la història estigui ben explicada. No sé, aquestes són els ingredients que sempre busquem, que sigui un bon thriller, una bona trama, ben explicada, amb bona companyia sonora. Aquí tenim el Sergi Cotillas, que segur que en sap més que jo, i la veritat és que si són bones històries, davant de tantíssima oferta, a mi m'han esgarrifat una mica aquests números que donaves ara, Chantal. Sí, jo també, sí, m'he quedat parada. Però és veritat, clar, és que internet és un camp que no té límit i, per tant, es van creant podcasts. Ara hi ha podcasts més amateurs, que cada vegada per marca personal molta gent se'l crea, i altres més professionals, no? Gina, banalitzem el fenomen també. Crims o d'altres podcasts, què diries? Per què funcionen? Per les temàtiques, pel guió... A veure, el de Crims jo crec que és clar i queda molt ben explicat amb el que ha explicat el Carles Porta, no? La temàtica. També el de La Ruïna, per exemple, la temàtica. A la gent li agrada escoltar, per exemple, les desgràcies dels altres, o a La Sotana, aquest humor que tenen. Amb els de Catalunya Ràdio i Cat passa el mateix. La gent vol escoltar que li expliquin coses, que hi hagi cert entreteniment. Parlàvem abans, no, del format paper o escrit, que requereix de molta atenció. El format podcast moltes vegades no requereix que estiguis completament concentrat en ell. Pots estar cuinant, com passava amb la ràdio, no? Pots estar conduint i segueixes escoltant com t'estan explicant una història, com t'estan entretinguent. Clar, 4 de cada 10 internautes escolten podcast, i a més els joves 6 de cada 10. Per tant, és el futur. Perquè molta gent no està, com els joves acostumats, a la ràdio tradicional com els pares, cada vegada es llegeix menys i és més fàcil escoltar que llegir, i per tant dius, no, em posa un podcast. Per tant, el futur del podcast, que també parlarem, creix. Però, Saúl, tenim Catalunya Ràdio, que té molts bons podcasts, però tenim competència amb Spotify, amb Apple, amb iTunes... Sí, lluitem en un context molt complex. Lluitem amb el fet de que, sobretot al públic jove, li costa molt descarregar-se una aplicació o accedir a una web d'un mitjà de comunicació tradicional, i potser si és públic encara més. Per això nosaltres, per exemple, hem fet una aposta perquè molts programes els fem amb imatge, no tant per la imatge només, això que diem radiovisual, sinó pel fet de que la gent jove escolta a través de YouTube. Uh-huh. I que el vídeo és com l'excusa que estem utilitzant per, a través de programes com, per exemple, adolescents, arribar a un públic que mai de la vida haurien escoltat Catalunya Ràdio. I, per tant, és una oportunitat pels mitjans, en aquest cas per la ràdio, però segurament mitjans i empreses i institucions també, per arribar directament a un públic amb un format que està tenint molta acollida i que sobretot té una facilitat de plataformes. I en aquest sentit nosaltres intentem preservar molt i portar la gent cap a la nostra aplicació i la nostra web, però
com a mitjà públic creiem que també hi ha una aportació que hem de fer, que és que hi hagi en català àudio a qualsevol plataforma. I això vol dir ser presents a Spotify, on Crims fa uns grans números, ser presents a YouTube, on El Búnquer i Adolescents XL també fa uns grans números, fer programes de ràdio com aquest, que va començar a la plataforma digital el 2017, va saltar a la FM, ara fas aquest programa en vídeo perquè la gent també el pugui veure per internet i finalment va saltar a TV3. I es tracta una mica d'adaptar-nos amb aquesta complexitat. Però, i des d'un mitjà públic, tenint en compte que si no ho fem nosaltres, en català cada cop serà més difícil, no? Clar. I ja prou patacades que rebem a fora de que no fem res en català, de que els joves a Catalunya estan orfes tots per culpa de TV3 i de Catalunya Ràdio, com si no féssim res. Però, en canvi, també és cert que fem apostes que després els propis joves o el propi públic ens exigeix que fem aquestes coses, clar, molts cops no les posen en valor. Uh-huh. Hi ha gent que, i ja acabo, que és molt jove o que té una mitjana d'edat molt més baixa que la mitjana d'edat de Catalunya Ràdio, que gràcies a productes com Crims, doncs ens escolta. Clar que sí. És un debat, podeu opinar. Sí, sí. Jo crec que també passa una cosa que va passar sobretot quan amb l'explosió de YouTube, que la gran quantitat de podcasts també fa que sigui més fàcil adreçar-te a un públic. Jo crec que la gent jove s'ha sentit una mica orfa en alguns moments de contingut audiovisual a la televisió. Aleshores va aparèixer YouTube, amb els youtubers, fent uns productes exclusivament per adolescents o per gent jove que a la tele no tenien capiguda. Amb els podcasts passa una mica el mateix. Hi ha tanta quantitat que és molt fàcil trobar allò que t'agrada i que no trobes al lloc. En no dependre de grans empreses o corporacions i tal, també tens més llibertat, una mica la sotana. Sí, sí. Ja heu estat en mitjans més grans i segurament la llibertat o el nivell de cafreria no era el mateix. Sí, perquè... la pròpia experiència en mitjans tradicionals és la que ens ha fet acabar sent independents. És que ens feien fora. Com us financieu? Molt important. Explica'm. La sotana. Sí, per la subscripció? La sotana des de fa 2 anys es financia mitjançant una plataforma que es diu Patreon, que és una plataforma per microfinançar projectes per la via de la subscripció. Aleshores, tu ofereixes un projecte allà i el que tu configures de manera que tens diversos nivells de patronatge, és a dir, hi ha gent que paga $4, hi ha gent que paga 8 al mes, hi ha gent que paga 20, i en funció del que paguen els ofereixes més continguts extres o els envies una samarreta o qualsevol cosa. La veritat és que quan ho vam configurar no teníem ni idea de que tindríem després aquest volum de Patreons i ara ens veiem obligats a fer coses delirants. Això per una banda. I per l'altra, una cosa que també està bé és que tu pots anar dient, mira, si arribo a tants dòlars al mes, aleshores faré tal cosa. Sí, saps? O sigui, i anar com segmentant els continguts en funció dels diners que t'arribin. Val, per tant, en aquest separar el gra de la palla que deia, jo crec que el factor de la gratuïtat o del pagament no és una variable gens menor, que és tota la discussió que hem tingut amb els diaris digitals, que no està resolta i que en el món de les xarxes continua sent-hi. No? Fins a quin punt un consumidor està disposat a pagar per allò que consumeix. Dic, home, com deia en Carles Porta, per a mi, quan allò s'ho mereix. És a dir, tu el que pagues o el que estàs disposat a pagar, pandèmies a banda, que ara ens ha instal·lat la cultura del Netflix, del pagament, que tot això ens ho ha accelerat, jo crec que, perquè jo veig coses molt bones en podcast, però en veig de molt dolentes, o en sento de molt dolentes. Sí. No? Llavors dic, arriba un moment que et preguntes, no? I que tothom es fa la pregunta, bueno, jo estic disposat a finançar, anant a aquesta plataforma, estic disposat a subscriure quan ho fas, home, quan veus que realment val la pena i la cultura del pagament no està del tot instal·lada en una xarxa, en una franja d'edat determinada, i això en som tots conscients, no? Fem una mica del tafaner de vosaltres. Va, què escolteu? Carles Porta, a banda d'escoltar el teu programa Crims, que te l'escoltes, digue'm 2 podcasts que t'escoltes, la mateixa pregunta a la Gina, el Saúl, el Xevi, també podeu escoltar no vosaltres mateixos, no? No aquest ego, sinó també altres. Carles, què t'escoltes? Mira, últimament...
Jo sóc molt poc fidel amb això, només ho sóc a la dona. I la veritat és que m'he escoltat X-Ray o X-Ray a Spotify, que la veritat és que està força bé, i tinc així estones quan frego plats i vull desconnectar de tot. A Amazon Audible hi ha una cosa que són històries medievals que em sembla apassionant, i mira, és un rotllo i és super monòton, eh? Estic segur que el meu amic Carles Puigdemont s'ho posa per dormir, perquè és molt consumidor d'això. Però jo m'ho poso per fregar plats, per desconnectar, me'n vaig lluny... Fregues plats o tens rentaplats, Carles? Fregues plats o tens rentaplats? No, jo els frego a mà, m'encanta. Ah, molt bé, està bé. És una manera de desconnectar bestial, de veritat, i de tocar de peus a terra, eh? Tinc rentaplats, però, a veure, tampoc produeixo tants plats. I mira, el rento jo i poso el podcast allí i... Molt bé. Gina... També em xuto a la vena búnkers, competències... I de tant en tant m'ha caigut alguna sotana perquè han fet coses, però no sóc freqüent, ho sento. Molt bé, Gina, què escoltes? Doncs mira, ara estava repassant, sóc ultrafan de La Ruïna, només us haig de dir que vaig començar en el primer i que ja estic al dia. Perfecte. I vaig començar fa no gaire. Segueixo molt, per exemple, evidentment, el Crims. La sotana no, perquè no m'agrada gaire el futbol, però no passa res, que m'hi poso en breu. El Nadie Sabe Nada. Hi ha una cosa, el Via Lliure de RAC1, per exemple, que es diuen Il·lustres Execrables, que m'agrada moltíssim, sobretot, mira, també per cuinar i rentar plats, el Generació Digital. En segueixo d'Escape Rooms, que es diu Código de Salida, o sigui... En tinc moltíssims, o sigui, moltíssims. La llista no s'acaba. I a més, el bo és que quan te'n canses, moltes vegades, canvies i és que la gent estem molt acostumats ja no a posar la ràdio i que ens donguin, no? És aquí, el senyor Saúl Gordillo decideix, no?, què escoltem en aquell moment, sinó que jo decideixo què em ve de gust escoltar i a quina hora. Perquè potser a l'hora que fan el programa, que a mi m'agrada, no estic escoltant la ràdio i, per tant, em va molt millor fer-ho després. Però el senyor Saúl Gordillo aprofita la informació que li dona als consums digitals per prendre decisions sobre l'emissora generalista, en el cas de Catalunya Ràdio. És a dir, ara estem fent els caps de setmana l'emissió del Segrest, que va començar sent un podcast. És a dir, nosaltres fem primer un podcast, el llancem, això... té un èxit de visites proper a les 800.000 reproduccions en 3 mesos, i ara l'estem emetent per l'FM. Què vull dir-te amb això, Gina? Que el consum digital o l'èxit del podcast és un bon termòmetre també a l'hora de prendre decisions, perquè no sigui una cosa a l'antiga, on el senyor Saúl Gordillo de torn de la vida de fa uns anys decidia el que a ell li agradava i, per tant, el poble treballador català havia d'escoltar el que aquell senyor decidia. Ara, afortunadament, dirigir un mitjà de comunicació, i en aquest cas amb aquesta informació, té a veure amb potenciar continguts que primer són nadius digitals i després poden fer el pas a l'FM. Què escolta, Saúl Gordillo? Jo escolto bàsicament els de Catalunya Ràdio i els d'ICAT. Reconec que no estic enganxat a cap podcast d'autor independent, però sí que he seguit a la sotana i hi ha podcasts molt puntuals, però més que res per veure formalment com ho fan per captar l'atenció de la gent que no té l'encarcarament de la ràdio convencional. I després, doncs, també molts que fa Ràdio Nacional i la SER, i, per tant, doncs, una mica la nostra competència a nivell no tan local català, sinó en general, perquè una cosa que no es diu prou és que en EGM estem aquí vivint de la bombolla de que tenim una hegemonia de la ràdio en català, però en digital, a Catalunya, la ràdio i l'àudio que triomfa encara és en castellà. Amb la qual cosa, ojo al dato, que com a país hi ha molta feina a fer aquí. Molta feina amb el català a la xarxa. Què escoltes, va, Xevi, mentre llegeixes el diari, també? Escolto coses molt estranyes. És a dir, com que suposo que estic saturat d'informació, no escolto res d'actualitat. Intento esquivar àudios i podcasts d'actualitat. Suposo que, com que m'agrada practicar la ironia quan escric, no escolto res d'humor, perquè no em fan riure, diguéssim, i llavors me n'he anat a escoltar coses que em desconnecten, tipus ciència, història, i agafo podcasts d'aquests
que en trobo de molt ben fets, en trobo de molt mal fets, com he dit abans. Sí que és veritat, ara que ho dius, Sol, hi ha poquíssima cosa en català, alguna cosa en català d'història l'he trobat justament a Catalunya Ràdio, però sóc un consumidor que el que fa és això, desconnectar, agafo, funció si és una hora i mitja el que tinc per passejar o per anar amb bici, que és quan ho agafo, doncs mira, i escoltava una història de Fukushima, vinguent amb el cotxe escoltava l'origen dels terratrèmols, és a dir, coses raríssimes, però que em desconnecten, i que els ha, fins i tot calculo la durada, que dic, escolta, aquest trajecte durarà tant, busquen un de tants minuts, no? Això ha fet que no consumeixi tanta ràdio com abans. Aquest és un altre efecte que no sé si s'acabarà notant o no, diguéssim. S'està unint cada vegada més, no? L'FM també amb el podcast, que escolteu? A part de vosaltres mateixos? Sí, no, jo per la meva feina tal, crec que a part de crims la resta és comèdia, el que escolto. Ara li deia la Gina, a mi no m'agrada el futbol tampoc i m'escolto la sotana. Sí, a nosaltres tampoc ens agrada gaire el futbol, la Gina. I després, sobretot, podcast d'amics, Aquí Estamos, que són dos còmics xerrant, l'Ignasi Taltavull i l'Adrià Romeo. I el Nadie Sabe Nada, de tant en tant. I podcast estrangers, també, de comèdia. Hi ha el podcast del Conan O'Brien, que és un presentador americà, que està molt bé, que són entrevistes a altres còmics, i és una meravella. Però sobretot comèdia, és el que consumeixo, sí. Jo, honestament, tot el que consumeixo a nivell de podcast fa referència a la NBA. Mm-hmm. Soc un friqui d'això. A més, als Estats Units ja fa anys que funcionen amb aquesta dinàmica i tenen una cosa molt interessant, i és que molts jugadors de la NBA tenen el seu propi podcast. Jugadors top, les estrelles de la NBA, aleshores, i es conviden entre ells, en plan, doncs, el Kevin Durant va al podcast del Jay Redick, o, bueno, coses així, que a mi em flipen. Després hi ha un podcast de NBA a Espanya que es diu El Reverso, que és molt bo. Hi ha uns catalans que es diuen Can't Play Canter, que són molt bons, també en saben molt, i poca cosa més. A mi una cosa que m'interessa molt és el per això dels podcasts i de com els mitjans tradicionals intenten pujar-se al carro, entre cometes, i és el fet que clar, aquí s'ha de tenir en compte que el tipus de consum que representa el consum de podcast és un consum en què cadascú es crea la seva graella independentment d'on vinguin els continguts, absolutament. Llavors aquí fidelitzar això que tant interessa les ràdios i les teles és complicadíssim, perquè la gent no és fidel ja gaire a la gent jove, parlo, tant li importa dos pitos si el producte és de Catalunya Ràdio, de la SER, o d'un tio que ho fa des de casa seva. I això, i el fet que s'hagin abaratit tant els costos d'autoproduir-te una cosa i que hi hagin plataformes que et permeten autofinanciar-te, fa que, doncs, ara mateix la sotana, crec que després de Crims, sent un programa 100% autoproduït, però sent absolutament 100%, no té ni publicitat ni té absolutament res, jo diria que després de Crims és el podcast en català més escoltat de Catalunya. Crec que esteu, no sé si està Búnquer abans que vosaltres, eh? Aquesta dada no la tinc concreta. Podríem, jo tinc un pic allà amb el Peyu, amb això. Hauríem de comprovar-la. A YouTube estem allà amb patadets. Sí. Tot el que veureu en aquest programa ha passat. Els fets, els noms i els llocs són reals. En algunes descripcions, aquest programa podria ferir sensibilitats. Relatem crims reals. La realitat i la mort no en tenen de sensibilitats. Posem llum a la foscor amb Carles Porta. Carles, a veure, parlem de podcast, però també diem, no sé si la veritat, a veure què en penses, molta gent està creant producte a la xarxa, a internet, però tothom vol acabar fent un programa a la ràdio convencional i a la televisió. En el teu cas, també vas començar digital, però segur que el que deies, vull anar a l'antena de Catalunya Ràdio, vull fer un programa a TV3, que a més, l'audiència de TV3 és molt més alta que et puguis escoltar, és a dir, a TV3 et poden veure 600.000 persones, 500.000, a Catalunya Ràdio també tens moltes visites, 100.000, 200.000, però clar, en el fons estem dient, s'estan creant podcasts, que és com una incubadora de talent, i els que triomfen més segurament acaben pujant a la ràdio i la tele. No passa això? Que estem al podcast, però que encara tothom, i el més important, és la ràdio i la televisió. Què et sembla? Jo et puc dir una cosa molt simple. Crec que el que triomfa és la realitat, la veritat, la naturalitat. I crec que la gent busca autenticitat. Quan nosaltres vam començar a fer les històries de mitja tarda amb el Roger de Gràcia,
Bueno, era una secció de 10 minuts. La primera vegada que el Saúl Gordillo em va fer cas i va ser molt valent, no sabíem quin resultat tindria això. I en essència no hem canviat molt, de com ho estàvem fent fa 3 o 4 anys. El que passa és que s'ha anat multiplicant. És evident que Catalunya Ràdio té un poder de multiplicació gran i TV3 ja moltíssim més gran. Però al final la base és bona, perquè és que, clar, hi ha molts altres programes a la tele i no tenen aquesta audiència o no tenen aquesta sort. Hi ha molts altres programes a la ràdio i no tenen aquest ressò, no? I ahir el Sergi Roberto, que diu que té 7 milions i mig de seguidors, i el Sergio Busquets, jo què sé per què coi passa això. Suposo que perquè ho fem bé, perquè hi ha aquesta intensitat, aquesta passió, sí, amb la ràdio, em trobo una quantitat de gent tan, sí, diversa, però, que s'escolta els nostres podcasts. Jo faig la podcasts. Reflexió, Carles, és a dir, que és important la plataforma de TV3 i Catalunya Ràdio, que podies haver fet aquest programa a la web Carles Porta i segurament encara les plataformes de TV3 i de Catalunya Ràdio ajuden, no? Esteu d'acord que en el fons molts d'aquests programes volen acabar... Bueno, a les grans teles i als grans ràdios? Jo crec que també és on hi ha els diners. És on hi ha els diners, Chantal, sí, sí. No fotem. Sí, és que sí. això són faves comptades. És a dir, i mentre la publicitat segueixi, diguéssim, confiant més amb les dades d'audiència analògiques i tot plegat, doncs això seguirà sent així. És a dir, jo ara el que veig mirant dades digitals de podcast, alguns que pertanyen, jo que sé, per exemple, a la SER i altres que són independents, tenen audiències molt similars, un podcast independent i un que està a la SER o Catalunya Ràdio, i la retribució és molt més gran si estàs al sota el paraigües d'una cadena, i és per això que al final entenc jo que la gent hi vol acabar anant. El poder de la televisió i de la ràdio encara és molt potent, Saúl? Sí, però la gent està desconnectant una mica d'això. I en el cas de la ràdio, a diferència de la televisió, encara és més dramàtic, perquè tu només tens la informació 3 cops a l'any d'una enquesta que es diu EGM, d'una fiabilitat que es podria qüestionar molt. I, per tant, jo crec que la ràdio fa bé de tenir el pols i de tenir molt en compte l'èxit i de fer apostes en l'àmbit d'aquest digital del podcast, no? Aquí també acabarà passant una cosa, no? Que és que o bé hi ha un sistema de ràdio diferent a la FM en el futur i no gaire llunyà, o bé quan tothom tingui uns cotxes o uns sistemes de transport que et permetin escoltar la ràdio a la carta d'una manera més fàcil que no pas la ràdio que tenen la majoria de cotxes normalets, els utilitaris de la gent normal, com el meu, doncs potser això es carrega la ràdio lineal de la FM. És a dir, quan la gent tingui més facilitat per escoltar els podcasts que es pot tirar des del seu mòbil o amb una pantalla que podràs allà fer-te la subscripció i tota la carta, doncs això impactarà sobre la FM. Gina. Digue'm. En el teu cas, què penses? Continua sent més important la plataforma, em refereixo a la... pot ser el paraigües de Catalunya Ràdio, d'una gran emissora de TV3 o d'una emissora tele a nivell estatal, o YouTube també, no? Perquè no hem parlat, hi ha un fenomen també que és estar mirant tot el dia gent que juga a videojocs. La meva filla ho fa, que té 6 anys, i és una de les coses també més visites, no? Està mirant gent que jo no li trobo massa sentit, però cada vegada hi ha més joves, no? Per tant, també és un altre videopodcast. Quina plataforma és més important o serà més important en un futur? Jo no crec que ens toqui a nosaltres decidir quina és la plataforma més important, sinó que totes poden conviure d'una manera natural. Jo quan, per exemple, vaig amb cotxe, escolto la ràdio, i quan estic a casa treballant, potser em poso Twitch, que és el mateix que es posa la teva filla per veure gent jugar, no? Que per cert és en directe, aquí decideixes el canal, però no decideixes gaire el contingut. Aleshores, jo el que crec és que tot conviurà d'una manera bastant, bastant natural. Sí que hauríem d'intentar que hi hagués contingut en català, perquè és un drama. Sí que la feina que fem a Catalunya Ràdio o a ICAT és molt important, perquè sempre la gent trobi allò que vulgui en el seu idioma, perquè sempre és molt més fàcil en el castellà o a l'anglès, perquè s'arriba a moltíssima gent. Però bàsicament és això. Jo no crec que ens toqui a nosaltres decidir-ho, és l'audiència la que mana. Clar. Perquè avui és això i demà és una altra cosa,
sotana. El que diem va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 en punt de la nit i això és la Sotana 1, programa d'esports. És a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de Messi! Barça! Bé, com podeu veure, és un programa d'intel·lectuals. Una mena de cafè parisí. Escolta, pot ser que els diaris digitals, Xevi, també tingueu podcast? Per què no? Perquè, és que, clar, perquè els diaris podrien començar a tenir podcast. A veure, al final, que ja són uns... Tradicionalment hi havia, anava a dir, són no, hi havia uns grups de comunicació estables, no? I estic parlant de fa pocs anys, de fa 40, 30, 40 anys, diguem, no? Que dominaven el mapa comunicatiu del país i pràcticament del món, i que tu no et podies assabentar de res si no passaves per aquests grups de comunicació, no? Què ha passat? Que ha canviat. I ara tothom és emissor, tothom és productor, tothom s'atreveix, i ho dic en el sentit positiu, diguéssim, a fer d'emissor i explicar una història, i això és el que ha canviat, no? Aquí no és que s'hagi d'adaptar el consumidor en les diverses plataformes, és que les empreses també s'hi estan adaptant. És a dir, jo entenc que si la ràdio pública fa podcast, ho fa pel bé del país, però també per la seva pròpia supervivència. Perquè aquí tothom s'hi juga alguna cosa. I si una emissora privada o un diari privat comença a fer versions en digital i actualitzacions i comença a fer podcast, és perquè al final es dedica una cosa, a la comunicació. I el que està canviant és la manera de comunicar-nos, i ens hi hem d'adaptar amb pentes i rodolons en alguns casos, no? Perquè ella deia, això probablement serà gradual i plàcid. I jo no ho sé si el canvi aquest serà gaire plàcid, perquè pel camí uns quants emissors s'hi quedaran, diguem, no? Ara, què és imparable? No en tinc cap dubte i no en teniu dubte cap dels que som aquí, suposo. Tomàs, la llibertat creativa també és molt important, perquè la xarxa pots dir més el que diguis, perquè aquí, els temps que corren, pots acabar amb un jutjat, per tant... Evidentment, però estem amb el de sempre, precisament la llibertat creativa també no et dona retribució econòmica. Hi ha moltes coses molt interessants a internet, però al final la gent ha de menjar. I un cop t'han de pagar i entres a una empresa més gran, la llibertat sempre és així, decreix una mica. Per tant, o tens molta sort, o ho fem molt bé, com a la Sotana, on podeu subsistir fent el que us doni la gana, però és que si no, hi ha molta gent jove amb molt talent que al final acaba abandonant els podcasts per anar a una feina retribuïda. I encara, aquí sempre anem tard. A YouTube també, aquí va arribar més tard, diguéssim, que els youtubers cobressin els diners que cobren. I amb els podcasts encara és un... Allò és un pàram. No hi ha diners, de moment. O et contracta o aposta per tu una empresa tipus, bueno, Catalunya Ràdio o Podium o el que sigui, o si no és, ho fas per amor a l'art. Jo no sé, totes les grans companyies tenen com a mínim un departament de màrqueting. Jo no sé on buscar anuncis. I clar, una cosa, per una part està molt bé, perquè tu fas tu sol a casa, però també té els seus inconvenients, que és, vale, i ara què faig jo amb això? Com li puc treure partit econòmic a això? Però a la llarga, Tomàs, potser, com que el contingut digital permet una analítica molt més de segon a segon, minut a minut, amb dades de l'audiència segmentades per gènere, per edat, per procedència, per tot, dic jo que potser a la llarga la publicitat s'acaba adaptant a això i no hauràs d'anar a buscar tu anunciant, sinó que l'anunciant dirà, hòstia, aquest tio té una audiència femenina de 50 a 70, anem a vendre-li... Tant de bo. També és veritat que se t'ha multiplicat els operadors que tens al costat. Clar, clar. L'anunciant és el mateix. Sí, sí, jo crec que això acabarà arribant, però igual quan arribi ja hi ha una altra plataforma de moda, per així dir-ho, saps? És que aquí com que sempre costa molt arrencar. Sí, sí. De moment és això, és una mica, en molts casos, per l'amor a l'art, i que també és on hi ha la llibertat creativa i és on acabes veient el talent que acaben fitxant per cadenes o emissores més grans. Però, si no, et fan fora. Per tant, és el que deia abans jo, no? Que al final fas això, però t'agradaria que et fitxessin una altra televisió gran, no? Per exemple, en el teu cas. Sí. O una ràdio, no? Sí, però per tema de econòmic, no ens enganyem, i de repercussió. Encara avui dia hi ha més gent que escolta o que mira TV3, posin el que posin, però no per
que em senti més còmode estant a televisió que a internet. Perquè, a més, això sé que em comportarà cedint algunes coses, evidentment, com a qualsevol empresa. Però sí, sí, la idea és, com que no sé on busca els diners, és bueno, que algú em vegi i digui, pues, això ho podem encaixar aquí. Benvingudes i benvinguts al Teatre Neu de Barcelona, en rigorós fals directe. Això és Jugada Mestra, el podcast de TV3. Charlie Pi, com estàs? Que ben dit això de TV3. Posant-li dramatisme. Clar, de puta mare estic. Mira. I no tant com el Tomàs, que està a Madrid. Tomàs Fuentes, com estàs? No sé si ho havia de dir. Molt bé. Estic aquí, us trobant-vos a faltar, fa una mica de rasca, però ja en els bars oberts, aleshores ja no us trobo tan a faltar. Ja escoltàvem el Tomàs Fuentes. Per cert, a tot això us he d'afegir també, suposo que tots coneixeu també què és Clubhouse. Coneixeu aquesta xarxa de la veu? Clubhouse, la xarxa que la Gina, que en sap molt, ens ho explicarà. Perquè, clar, a més de tots aquests podcasts, també tenim una xarxa, que és la xarxa de la veu, que, per cert, ens estrenem també aviat en aquesta xarxa des de Catalunya Ràdio amb el Revolució. Gina, definim per qui no el conegui, que ens estigui veient. Què és? A veure, és... Ha començat una mica com va començar Instagram, que només està de moment disponible per iPhone. No la podem tenir per a Android, que és el 80% del mercat. Però, bàsicament, Clubhouse és una xarxa social on la gent es comunica amb la veu. Hi ha diferents sales on la gent entra a escoltar o a parlar, segons el paper que li toqui, sobre un tema. I sí, bàsicament, és que costa molt més d'explicar-ho que no pas de veure-ho. Sí, sí, no, i afegeixo, és a dir, jo crec que tothom la coneix, el Xevi no hi deu ser encara al Clubhouse, no. Ja et convidaré, el Saül sí que hi és. És a dir, és una xarxa que t'han de convidar, val, i et trobes i hi ha diferents temàtiques, sí, que hi ha moltes temàtiques... Si et conviden pots dir que no, també. També no? Pots dir que no. Hi ha moltes temàtiques, per exemple, relacionades amb el tema de la revolució, no? Sobre màrqueting, sobre marca digital, sobre lideratge, no? I llavors, gent que jo crec que a vegades, doncs a les 8 del vespre queda i diu de 8 a 9, val, parlarem sobre un tema, hi ha 4 persones i després es va apuntant gent i veus qui va parlant. És una manera de club, no? En el que hi ha un debat i, per tant, també pots aprendre. Simplement que, clar, tant de temps no tenim a la vida, jo dic, tenim tanta oferta... Però pensa una cosa, la diferència amb el podcast és que el podcast requereix moltes vegades d'una producció, amb que hi posis una música o que tingui una durada determinada i de més, i en canvi amb Clubhouse és completament allò, tema lliure, pots parlar del que vulguis perquè avui pots parlar d'una cosa i demà en parles d'una altra, sí que la gent té uns horaris però no necessites aquesta sintonia de fons, per exemple, o barallar-te amb les... xarxes que pengen, no? Spotify, amb Apple Podcast, amb el que sigui, que han de penjar el teu feed del teu arxiu de podcast correctament. Gina, deixa'm veure qui està menjant ara mateix. Carles Porta, m'agrada molt aquest dinar. És bròcoli. Bròcoli. A veure, ensenya'm el plat, sí, Carles. Ensenya'm el plat. Ensenya'm tot el plat sencer. Sí, és bròquil. Bròquil? Oh, quina enveja. Com et cuida? Que saludable. Home, jo enveja no. Sí. Això és un crim, això és un crim. Aquesta hora sí. Carles, explica'm això. Clar, és que tinc una reunió de seguida, no podré fer migdiada i he de menjar ja, si no, no ja m'ho estic fotent fred. Però bueno, no passa res. Veus, això és una cosa que passa també. Menja sa. Jo crec que fins i tot, Carles, fessis un podcast potser de menjar, també t'aniria bé. Què et sembla? Ara tinc molta feina. No ho sé. La veritat és que en aquesta vida val més caure en gràcia que ser graciós. I ara mateix jo et diria que, mira, per mil raons hem caigut en gràcia i anem bé. Jo l'únic que et puc dir és que hi posem molta passió. I el Saül i el Xavi, que em coneixen de fa molts anys, saben que no, això no arriba perquè sí, hi ha molt picapedra darrere. Després, com s'aprofita? I el que deien de que, clar, TV3 i Catalunya Ràdio paguen bé, bueno, paguen, i paguen més que d'altres llocs, però menys que en alguns altres. Fan el que poden. Però el que no es pot comprar és la passió, o li poses la naturalitat, la força, i això sí que hi ha de ser, encara que mengis bròquil per dinar. Molt bé. Ja veig que et cuides, eh? Ens queden només 6 minuts de programa. Anem a les darreres preguntes. La darrera pregunta del Revolució Oberta.
A veure, jo no sé si d'aquí uns anys el debat que estem fent ara, el Revolució Oberta del Digital de Catalunya Ràdio i el YouTube de Catalunya Ràdio, que temes més socials que fem al Revolució Oberta, tindrà sentit, perquè jo potser crec que d'aquí uns anys hi havia una dada molt bonica que vaig trobar fent aquest programa, i és que el 2001 Apple va llançar l'iPod, els primers reproductors portàtils d'àudio digital. Estem parlant de només una història de 20 anys, perquè som al 2021, i que es parlés del podcast ho va treure el The Guardian el 2004. Anem tot ràpid, no sabrem tots on serem d'aquí 30 anys, espero que estiguem bé, però jo no sé si estarem fets de batjar, perquè el contingut digital, la ràdio convencional, estarà tot barrejat, Saül. Poder. Sí, l'internet el que fa és trencar la rigidesa dels formats vinculada a uns mitjans concrets. I, per tant, això permet que si en Xevi, en el punt avui, vol que algun dels seus periodistes tingui un podcast, doncs ho pugui fer, perquè, a més, la gràcia d'això és que és barato, a diferència de la televisió convencional. I, per tant, l'àudio té aquest punt a favor, que és que afavoreix la creativitat d'una manera molt, entre cometes, democràtica, que vol dir que molta gent, posant el seu temps i el seu talent, ho pot fer, més enllà del temps i del talent, no? Això, els mitjans ens en podem beneficiar, i al final del que es tracta és de que hi hagi gent com en Carles, que té la passió per un tema, el coneix, el sap explicar i connecta amb una audiència. Ho fa bé quan fa llibres, ho fa bé quan fa presentacions, ho fa bé quan ho fa per la ràdio, especialment per la ràdio ho fa molt bé, i ho fa també per la ràdio, que després acaba anant per TV3, però és que, a més, després se'l rifen a nivell estatal i, vés a saber, si internacional. I jo crec que aquesta és la via, que com a mitjans públics també tenim l'obligació de construir molts Carles Porta, no només del True Crime, sinó d'altres àmbits. I en eso estamos. I per això és bo que hi hagi podcast i gent que ve a Catalunya Ràdio que mai hauria vingut, que col·labora i fa seccions en programes, però que després fa el seu podcast per més canalla fora. Jo crec que aquest ecosistema, en el moment actual, és bo. D'aquí uns anys ja veurem. Molt bé. Per anar acabant, Gina, algú que ens escolti i vulgui crear el seu podcast, va, recomanacions que li fas, ràpidament. Què li recomanes? Recomanacions? Jo crec que els altres ponents són molt més adequats per pensar tot això, però sí, el que deia, per exemple, el Saül, de que has de tenir passió pel que dius, perquè és que si no, a més és una feina molt dura, aleshores, si no, no hi estaràs totes les setmanes o recurrentment i ho abandonaràs molt fàcilment. És una feina de picar pedra, eh? Passió, molt important. En el cas també, abans de... Tomàs, tu que tens l'experiència, què recomanes? Perquè hi ha molta gent que segurament mirant el Revolució Oberta i dirà, i com ho faig jo? Què me recomanes? Doncs a part de la passió i de parlar de temes que tu estiguis còmode parlant, paciència, perquè de vegades trigues molt en veure el resultat, i en principi, com que no és una cosa... sembla que estigui només parlant de calés, però com que no és una cosa que a principi serà remunerada, fes-ho perquè realment t'agrada això. La gent, si ets autèntic i fas alguna cosa mitjanament divertit o entretingut, la gent ja vindrà. Moltes vegades és que algú amb més influència que tu et recomani i després, ostres, on t'estava aquest tio tot aquest temps? I poca cosa més. Això, constància, passió i ganes de fer-ho. I també crea una comunitat, perquè això també ens ha passat al Revolució 4.0 de Catalunya Ràdio, que ens segueixen molts emprenedors, gent relacionada amb el món tecnològic, no? que per això ens ha anat bé i la direcció ens ha permès, no?, passar del digital a l'FM i després a TV3, perquè hem fet números i ha funcionat. La comunitat és molt important, crear una comunitat. En el cas de la Sotana, moltíssim. Nosaltres hem creat una comunitat que és pràcticament de militants. És de gent que paga perquè vol que existeixis, saps? No paga pel contingut, sinó perquè els agrada que hi siguis. I referent a això que deia el Tomàs, que em sembla molt interessant, jo tinc una frase, que és meva, és un aforisme meu, veig l'oportunitat de dir-lo i em fa molta il·lusió, que és que no és el mateix tenir coses a dir i buscar un escenari
que tenir un escenari i buscar coses a dir per poder pujar a l'escenari. I aquest és el meu consell que jo... Gràcies. Jo, és el meu consell a la gent, que és que o sigui, el teu objectiu i la teva motivació siguin les coses a dir, no el voler sortir per la tele o pel YouTube. I és que moltes vegades més important, el que, a part del què, no? El com, i també com ho dius, com ho comuniques. Exacte. I sobretot jo crec que, no s'ha dit, però la diferenciació, ser diferent, no? Jo crec que la... És que la democratització de i l'abaratiment de costos amb el tema de la generació de continguts té la seva cara dolenta, que és que qualsevol persona s'hi atreveix i, per tant, pues es fan unes merdes acollonants. Però jo crec que, perdona, que la diferenciació és... O sigui, no cal inventar... Està tot inventat, aleshores. No us trenqueu el cap buscant la cosa original, sinó feu alguna que ja existeixi, però molt ben fet, sent vosaltres. L'únic que us diferenciarà sou vosaltres mateixos. Ser diferent, ser autèntic. Per acabar, Xevi. Bueno, jo crec que hi ha una cosa que ens uneix a tots, que és pencar. És dir, pots tenir una molt bona idea, pots tenir molta sort, però si no penques, no? I és una cosa que jo veig que els que estem en aquest món de la comunicació no hem parat de fer de fa molts anys, és pencar. Jo quan abans parlaves de que si el podcast no sé quin any, quan em vençó el Cortilla, devien compartir una redacció que hi havia màquines d'escriure. Vaig veure arribar un fax allà a la redacció com si fos la gran revolució. Escolta, què hem fet tots aquests anys? Quan mires enrere dius, pencar. Necessites bones històries, necessites gent, tot el que vulguis, però aquesta passió, diguéssim, i pencar, penques amb passió només si estàs il·lusionat. Portàvem els rodets a la parada de busos perquè ho portessin a la redacció de Girona per revelar els rodets amb blanc i negre. Com ha canviat? Ho dic perquè això del mòbil és una cosa bastant moderna. Sí. Càmera, el mòbil té càmera de fotos. Abans, això no. Abans havies d'anar amb una càmera i fer agafar el rodet. Jo recordo el primer correu electrònic que va arribar, perdó, que hi havia vull parlar. No sé, Carles, digues, Carles. No sabíem què era. No, home, que aquests dos abueletes ja estan. La broma, estem a Revolució 4.0, per favor. No, que aquest és el... Revolució absoluta, què m'esteu explicant? Carles, calla i menja. Que estàs dinant. Ja està, tot. Molt bé. De segon, què tens, de segon? No, prou. No he cremat res més avui. I postre? No, prou, ja n'hi ha prou, que no ho veus, que estic de bon... Un iogurt. Tinc gras. Un iogurt. Ai, Déu meu. Bé, hem d'acabar ja, oi que sí, companys? Doncs ha estat un plaer reflexionar una mica més, no?, sobre el món del podcast, perquè jo crec que hi ha molts interrogants per què funciona, per què no funciona, on anirem a parar. Jo crec que els bons continguts és el que també primen les comunitats i les temàtiques, no? I al final, com dèieu, la reflexió, no?, fer bé la feina, ser diferent, posar-hi hores, posar-hi passió perquè les coses funcionin. Un plaer, Carles, Gina, Saúl, Gordillo, Xevi Xirgo, Tomàs, Joel, moltes gràcies per molts anys. Visca la veu, jo crec que hem de dir visca la veu, molt important, visca la ràdio, sigui en el format que sigui, podcast, videopodcast, i sobretot que escoltem i seguim fent cultura, informació, entreteniment de forma brillant i amb talent amb tota la gent que hi ha en aquest país. Gràcies a tots. A vosaltres. Gràcies. El Revolució Oberta. El debat. Obrim temes i obrim les ments per revolucionar-nos.